Vinga, que farem ara un vídeo de LibreOffice, del processador de text, és molt interessant, que consisteix a crear un document amb un índex, perquè el document serà de moltíssimes pàgines i crearem un índex que s'anirà actualitzant conforme anem canviant de pàgina. O sigui, a l'índex no haurem de fer els continguts i després l'índex a mà, i quan afegim més pàgines, clar, canvia el número de pàgina a l'índex. I anar a l'índex, canviar-ho, doncs això LibreOffice ho fa automàtic i és relativament fàcil, és entendre només el concepte. Anem a posar un exemple. Índex de continguts, que seria el nostre índex, que el posarem aquí, d'acord? Primera cosa que aprendrem és el salt de pàgina. No hem d'anar intro, fins a passar de pàgina. No funciona així. Quan estem aquí a la tercera línia, per exemple, podem anar, insereix el salt de pàgina, que estàs, on estàs, el salt de, mira, el primer, perquè vegis. Salt de pàgina. Què fa? Que automàticament, a partir d'on jo he fet afegir pàgina, salt de pàgina, em salta de pàgina. I no cal intro. D'acord? Això és important. Primera pàgina posarem l'índex. Un índex que dinàmicament s'anirà actualitzant conforme jo vagi posant els continguts. Però els continguts els he de posar de forma correcta, perquè així LibreOffice pugui captar. D'acord? Com? Imaginem títol 1, subtítol 1. Això seria el títol del primer apartat i un subtítol i aquí un text qualsevol. Perfecte. Llavors, important, títol. Veieu que posa estil de paràgraf? I hem d'agafar encapçalament 1. Això li estem dient a LibreOffice que això serà encapçalament 1. I aquest subtítol, encapçalament 2. De diferents nivells. Molt bé. Aquí aniria més text i una altra vegada el mateix, no? Anem escrivint i insereix salt de pàgina, títol 2, subtítol 2 i més text. Perfecte. Aquí faríem igual. Seleccionem i li diem que és encapçalament 1 i aquest encapçalament 2. Veieu que hi ha encapçalament 3 i encapçalament 4? Doncs perquè podem fer dintre dels continguts diferents subtítols. Nosaltres ho farem així, que és el normal. Títol, subtítol i text. Aquí aniria subtítol 2.2. Mira, aquest serà el 2.1. Més text. Subtítol 2.3. Més text. Perfecte. Llavors aquest subtítol és encapçalament 2. I aquest també, encapçalament 2. Li estem donant un format i avisant a LibreOffice que una cosa és el títol i els altres 3 apartats són subtítols. D'aquesta manera tenim una jerarquia dintre del document, que aquí tindrem un apartat amb el seu subapartat, aquí tenim un altre apartat amb 3 subapartats i podríem fer el mateix. Fem inserir salt de pàgina, títol 3 i subtítol 3.1 amb més text. I aquí em permetreu, selecciono, pegar, pegar i pegar. I ara canvio. Vaig ràpid per a no fer-ho llarg. I 4. I aquí tornem a dir encapçalament 1, encapçalament
2, encapçalament 2, encapçalament 2 i encapçalament 2. Perfecte. Ho veieu, no? Que tenim 3 apartats al nostre document. Imagineu que això fos 30 apartats. Doncs tindríem no sé quantes pàgines amb diferents apartats. Si afegeixes una, canvia tot de número de pàgina, amb la qual cosa crear l'índex seria una bogeria. Llavors hem de deixar LibreOffice que nosaltres li anem marcant què és encapçalament 1 i encapçalament 2. Aquí el mateix, encapçalament 1 i encapçalament 2. I nosaltres ja hem format el nostre contingut amb aquestes jerarquies i ara serà LibreOffice d'una manera molt simple qui farà, insereix índex i taules i agafem taula de continguts, índex de bibliografia. I ens preguntarà, no? El títol, i veieu aquí que us està dient encapçalament 1 i la pàgina que està, encapçalament 1.1, la jerarquia que hem muntat abans. Ja ens està bé, fem acceptar, i veieu, aquest ja el podem esborrar, i ens ha creat la jerarquia que hem anat fent d'encapçalament 1, encapçalament 1, encapçalament 1 i encapçalament 2. Ho veieu que ho agafa automàticament? Si jo agafo i em carrego aquest, vale? Torno a l'índex, faig botó dret i actualitza l'índex i veureu que desapareixerà. Pam, ha desaparegut. Amb la qual cosa, vosaltres anar escrivint i assignant encapçalament 1 i encapçalament 2 o 3, ell automàticament, LibreOffice, us crearà l'índex. I amb això tindreu un índex. Ara recordeu que sempre heu de fer botó dret i actualitzar índex, cada vegada que feu modificar, però us assignarà la pàgina on està automàticament sola i a més mireu quin índex ben formatejat amb la jerarquia que es veu presentable aquest índex. Llavors amb això acabem. Ja no teniu excusa de tenir un document ben ordenat, ben assignat els encapçalaments, no només per l'índex, sinó al següent vídeo veurem un truquillo que hi ha al LibreOffice seguint el que acabem de fer per poder treballar molt més còmode. Això al següent vídeo.